7 de cada 10 adolescents consumeixen pornografia. La gran majoria de nois tenen el seu primer contacte amb la pornografia als 8 anys amb la finalitat de buscar l'excitació, a diferència de les noies, que acostumen a tenir el seu primer accés als 12 anys amb l'objectiu d'aprendre a tenir relacions sexuals. La via per la que els arriba el porno és molt variada, pels xats dels videojocs, banners, anuncis, whatsapps, entre altres. Tot i així, en algunes ocasions, hi ha infants que tenen el seu primer contacte als 5 anys, de manera accidental, ja sigui perquè estan mirant el telèfon de l'avi i els entra una fotografia pel WhatsApp o perquè estan jugant amb la tablet i apareix un banner o un anunci al que cliquen sense cap intencionalitat. Sigui com sigui, la pornografia es converteix en el mestre d'educació afectivo-sexual de les i els nostres adolescents. I així ho confirma un estudi realitzat per Save the Children, que apunta que el 47,4% dels adolescents ha imitat el que veu a la pornografia i no sempre ho ha fet de mutu acord. I el 40% dels adolescents reconeix que la pornografia ha sigut la seva primera font d'aprenentatge. El meu primer contacte amb el porno va ser per un vídeo que em va ensenyar una amiga fa un parell d'anys. Era un vídeo molt violent on apareixien diferents nois i una noia fent coses que a mi m'incomodaven. Els nois donaven cop a la noia i la tractaven molt malament i ella fingia que li agradava. Em va semblar horrorós. El 88% del porno que ven nuestros adolescentes muestra violencia física hacia la mujer. De hecho, los criterios de búsqueda de pornografía en las plataformas son fundamentalmente racistas y machistas, siendo el hombre el principal sujeto activo. Los parámetros de búsqueda más frecuentes son prácticas de abuso sexual, violación e incluso de incesto y pederastia, transgrediendo límites y transmitiendo todas esas como posibles prácticas sexuales. El aumento de este extremismo en los vídeos pornográficos nos pone en alerta al tratarse la pornografia de la principal fuente d'informació entre los adolescentes. Aquesta violència sexual també s'evidencia en el llenguatge sexual utilitzat. Per exemple, un gangbang són molts homes que tenen sexe amb una dona simultàniament. Un bukkake és sexe en grup on nois fan torns per ejacular sobre una noia. MILF, mare que m'agradaria follar, un llenguatge que ens parla de com són les pràctiques sexuals del porno. Sents com una pressió a l'hora de relacionar-te que fa que no estiguis relaxada i gaudir. És com que toca fer alguna cosa que no coneixes i que no saps com fer-ho. I jo crec que als nois els hi passa igual. Alguns volen aparentar coses que no són i d'altres senten també aquesta pressió com que tenen que donar la talla amb aquests vídeos que ells veuen. La pornografía delimita una forma de construir el sexo y la sexualidad masculina. Resulta frecuente que, a través de grupos de WhatsApp de chicos, se compartan imágenes y vídeos sexuales y pornográficos. Son grupos donde la socialización se ve atravesada por el porno heteronormativo y, en adolescentes, acostumbra a ser una de las primeras vías de contacto con este. Esto implica que, poco a poco, vaya calando en ellos y lo perciban como factibles prácticas sexuales a mantener, prácticas irreales que les generan mucha presión al no corresponderse con lo que sucede en la vida real. En definitiva, si el 30% del tráfico mundial de Internet es pornografía, es decir, 1 de cada 3 personas busca porno, estamos ante una realidad bastante significativa a la que hay que dar respuesta. Per tant, és clau que des de la infància fomentem l'educació afectivo-sexual, per tant que coneguin el seu cos i es respectin tant a elles i ells mateixos com a les persones que els envolta, a tenir autonomia i gestionar el seu cos i les seves emocions.